Ripoll ha renovat un any més el seu pubillatge. Aina Cortada i Lluís García han sortit elegits com a nou hereu i nova pubilla del Bressol de Catalunya. De fet, eren els únics candidats que s'havien presentat per donar el relleu a Marta Ruiz i Arnau García. I jo crec que serà un any d'experiències inolvidables, ja que hi ha molts raconers de Catalunya que normalment no visitaries, però amb el pubillatge sí que els visitarem. Jo, la meva padrina, m'havia dit que era una experiència molt bona i vaig pensar que jo també la volia fer, ja que m'agrada molt fer-me amb la gent i conèixer nous llocs. I vaig pensar que aquest era un lloc ideal per anar a representar el meu poble. Intentaré representar el meu poble a tots els llocs que vagi. Pel que fa als representants més joves, hi havia diversos candidats. 6 en el cas de les pubilletes i 2 per Arouet. Finalment, Jana Càmera i Jan Sala han estat els escollits per representar Ripoll en aquest 2019. Substitueixen a Oriol Amaro i Paula Rodelles. Espero que sigui molt divertit, agradable i que m'ho passi molt bé. Que sigui molt agradable i que els meus amics, que segur que seran super simpàtics. I m'agrada molt perquè anar a rodar a tota Catalunya i a més conèixer molta gent. El Centre d'Iniciatives i Turisme considera que no ha estat gens fàcil l'elecció dels nous representants. A l'hora d'escollir hi ha un vot popular que es va fer la setmana passada a la Fira de les 40 Hores. Llavors hi ha la part de l'examen escrit, la part de l'examen oral, que al final són preguntes per veure com es desenvolupen els nens, fàcils, i llavors hi ha la votació del jurat, que és el que acaba arrodonint les notes. L'Església de Sant Pere ha repetit com a seu de l'acte de proclamació del nou pubillatge de Ripoll.